hem acabat. La puta transició. Oli, ja estic en casa. Avui acaba pronte. L'últim examen meu ha sigut a la 1:15. Se m'oblida completament que estic fent un blog. Però bueno, història. La transició espanyola m'ho he inventat. El procés d'autonomia m'ho he inventat. Jo no sabia quan era els governs de Suárez. Sabia que n'hi havia 3, però no sabia quines dates. Ja veurem com ha eixit. I Valencià no ha eixit Fuster, cosa molt rara perquè és el centenari. I la literatura estava preguntada molt rara, o sigui que he fet 2 textos de producció pròpia i m'he oblidat. I demà més. Demà castellà, anglès... Ui, demà castellà, anglès i filosofia. Ens veiem. Ah, bueno, li he deixat a una xica un tampó en el vàter perquè estava un poquet entrant en pànic i he dit, pobreta meua, vaig a prestar-li el meu tampó. I això. I ara ja descansar un poquet i estar esperant a estudiar de valent. Són com les 10:30 de la nit i m'estic preparant la motxilla per a demà, que... Bueno, ja és el segon dia, no hi ha tant de nervi, però bueno, és un dia llarg. Bon dia. Perquè està contra llum. Un estudi que el 50% dels espermatozoides tenen... Ja he acabat l'examen d'anglès, estic en el bany i ara ja esperar fins a les 5, que és el de filosofia. Hem vingut a acompanyar-les perquè nosaltres portem dinar de casa. Igual si mengem un postre, ja està. El postre, sí. Un McFlurry. Es que si no, no sé. Ànimo, tu vas. Hombre, pero espérate estar grabando. No, ja ho sé que no, que sepa el meu blog, Laura. Senyores, senyors i persones no binàries, avui és per fi l'últim dia de selectiu. Ui, és que me vaig a gravar molt prop i se'm va educar. Últim dia de selectivitat, en la traca final llatí i grec. Desitgeu-me molta sort, per favor. Que mal, tomar. Diccionarios no saco dinero. ¿Y qué haces? Me la he sacado muchísimo, chaval. Y luego del siglo... No, son dos diferentes, no sales. Mejor. Es el cielo. Al vídeo YouTube. No lo sé. Los lotos famosos. Ah, va. Era, un loto es una planta. Sí, eran mira, dos personas aquí que estás. comían Ah. gente y lotos. No, esos son los estrigones. Pero los lotos también. Sí, es genial, ¿eh? Vale, no lo sabía. Estoy mirando. Había un patrocinio para 50. ¿Saben ya? Hombre, es que me explota el cerebro, ¿eh?
así la Martina de la edició de una setmana o dos després de la selectivitat, m'he donat compte de que no havia fet una conclusió per a este vídeo ni un final, simplement acabava en un fragment de El cotxe de mon pare, ja està. Això, que la selectivitat... Ara després ja tinc les notes de la selectivitat, adjunte imatge així. Me queda una mitjana més o menys d'això. I això és tot, moltes gràcies per acompanyar-me en este viatge. Ja hem acabat la muntanya russa, el Shambhala emocional, el Dragon Khan emocional de segon de batxillerat. Ens veiem pròximament. Adéu!